El Museu de la Tècnica de Manresa ha renovat el distintiu de garantia de qualitat ambiental del Departament de Territori i Sostenibilitat per a la categoria d'equipaments culturals, biblioteques, museus i col·leccions. El Museu de la Tècnica va obtenir aquest certificat el 2015, sent el primer museu del Bages en obtenir el distintiu per la seva categoria. El distintiu de garantia de qualitat ambiental és el sistema català d'etiquetatge ecològic, que reconeix productes i serveis que compleixin determinats requeriments de qualitat ambiental, per sobre del que estableix la normativa vigent. En aquest cas, es tenen en compte criteris d'eficiència i estalvi energètic, d'estalvi d'aigua, de gestió de residus, de soroll i vibracions i de gestió general, entre altres.